la fa, la paga. Vaig ser imbècil i ara em pago les conseqüències. M'ho prenc en filosofia, és el que hi ha. Vinc aquí per fer-vos riure, per fer-vos veure que, malgrat tot, estem vius. Hi ha molta gent que això no ho pot dir. El temps que ens quedi, vivim-ho al màxim. Molt bé, nois, per avui ja n'hi ha prou. No està malament per ser primer dia. Recordeu que sempre teniu a la vostra disposició, sigui l'hora que sigui el dia que sigui. Toqui o no toqui de data. Intenteu tenir paciència i anar assumint a poc el vostre destí. No esteu sols.